Bé, doncs primer de tot donar les gràcies a l'organització per fer aquest espai de diàleg, que sigui una cosa més mútua. Nosaltres farem una explicació, però que al final hi hagi un torn i que tots els dubtes que tingueu, per això estem, per resoldre dubtes. I us volíem explicar una miqueta com m'hem plantejat, perquè pot ser una mica farragosa aquesta presentació, no volem tampoc anar citant lleis i articles, és que us quedeu una idea de quins són els mecanismes que hi ha de protecció des de l'administració, però des de les vostres eines, des de la vostra funció, des de l'àmbit municipal. Anirem intercalant el discurs perquè és veritat que hi ha matisos d'arqueologia o paleontologia, que és la part que fem nosaltres, i d'arquitectònic que fan els companys de patrimoni arquitectònic, però hi ha molts processos que són iguals i, per tant, farem una cosa més dinàmica i una mica més alegre, que no estiguem aquí aquestes hores. Doncs va, comencem. En primer lloc, aquest context general de què considerem o què és el patrimoni cultural. El patrimoni cultural a la llei és molt ampli, però el que ens interessa avui és un patrimoni que està arrelat físicament al territori. És aquest patrimoni que nosaltres anomenem patrimoni immoble. Quin és aquest patrimoni? Doncs els béns arquitectònics, els béns arqueològics, els béns paleontològics, els béns etnològics i els béns històrics. Això una mica com defineix la llei de patrimoni cultural català. Esperem que quan es renovi la nova llei aquestes definicions de patrimoni cultural es puguin anar ampliant perquè realment el ventall creiem que pot ser més ampli. Però quedem-nos amb aquesta idea de patrimoni i territori. Això ho anirem recordant molt perquè nosaltres som l'administració competent i tot aquest rotllo legal, però on millor es coneix el patrimoni, on millor es protegeix el patrimoni i on millor s'actua el patrimoni és des del territori. Sou vosaltres els que us coneixeu els vostres terrenys i el vostre municipi. Per tant, sou clau, és igual si són municipis petits o la ciutat de Barcelona, ens és igual, sou clau des de territori per la protecció del patrimoni. Això és una cosa que volem incidir molt i que esperem que a la nova llei això encara es materialitzi de forma més efectiva. No és la Generalitat que és aliena, no. Entre tots hem de protegir el patrimoni. Ja veurem que hi ha moltes fórmules i mecanismes. Dit això, més enllà de la llei de patrimoni cultural català, que evidentment és la que ens centrarem principalment i que evidentment és el nostre dia a dia, hi ha 3 branques, 3 blocs de protecció a territori, aquest patrimoni immoble superimportant, igual o fins i tot més. Tenim per descomptar la llei de patrimoni cultural català, que us farem 5 cèntims amb el que són les figures de protecció i aquests mecanismes que tenim, i les intervencions preventives, aquesta actuació prèvia al que pugui passar després. Però una molt important i on vosaltres teniu un paper molt vital també és la llei d'urbanisme, sobretot amb el que són els catàlegs de planejament, aquests usos del sòl, què es pot i què no es pot fer a cada espai. Tot el tema de llicències urbanístiques, aquestes llicències podran o no estar condicionades per protegir el patrimoni. L'article 48 famós, que és això, el sòl no urbanitzable, la paraula ja ho diu, si no urbanitzo, potser hi ha algun patrimoni que de retruc queda protegit. Això ho anirem explicant amb una mica de pinzellades. I la menys coneguda o no, la llei d'avaluació d'impacte ambiental. És superimportant, ja ho veureu. Per què? Doncs perquè és aquella llei que protegeix totes les actuacions que passen una mica, per dir-ho així, fora del nucli urbà. Aquelles línies d'alta tensió, aquelles carreteres, aquell AVE, aquells parcs eòlics. Tot això hi ha una capacitat també des del municipi d'actuació. I per descomptat, l'important que té aquesta llei és que protegeix tot el patrimoni cultural. Per tant, és un, permeteu-me, calaix de sastre que ens permet protegir el patrimoni més enllà de si tindrà protecció o no tindrà protecció. Després ho anirem veient. Anem una mica a parlar de les categories de protecció. En primer lloc, les nostres, la llei de patrimoni cultural català. Tenim com a rang màxim de protecció el bé cultural d'interès nacional. Aquesta protecció és comuna a tots els béns, arqueològics, arquitectònics, etnològics. Bé cultural d'interès local. Aquí és on entreu els ens locals. És des del Consell Comarcal o des de l'Ajuntament el que considereu que s'ha de protegir al vostre municipi. I l'espai de protecció arqueològica, que si us fixeu hem fet un tema de coloració perquè el que és rellevant d'aquestes 3 proteccions és de qui és competència.
rang superior de llei, bé cultural d'interès nacional, ho declara la Generalitat de Catalunya per acord de govern. És la consellera de Cultura que presenta al govern de la Generalitat. Per tant, màxim rang. Aquesta publicació, aquesta declaració surt publicada al DOC i és d'obligat compliment. El bé cultural d'interès local, exclusiu dels ajuntaments o consells comarcals, segons el número d'habitants. Però sí que és important que per deixar sense efecte, és a dir, per anul·lar la protecció del BCIL, cal un informe al Departament de Cultura. És com una arma que es guarda al departament perquè si hi ha algun municipi que, per el que sigui, té uns interessos urbanístics i no li interessa en absolut el patrimoni, quan vulgui descatalogar, nosaltres haurem de vistiplauar si realment ha perdut els valors culturals pels quals va ser declarat. Per tant, hi ha una mica de control, tot i que la competència és local. I l'espai de protecció arqueològica és tant pels béns arqueològics com paleontològics, encara que posi arqueològica. I és per resolució de la consellera. Qui resol també ens indica una mica el rang que té aquesta protecció. Aquesta protecció també està molt bé, és una iniciativa que només té la Llei de Patrimoni Cultural catalana, la resta de lleis autonòmiques no té, perquè, si us hi fixeu, com dèiem, és un tema competencial. Si el municipi, per lo que sigui, no vol protegir, no li interessa, no té la capacitat, etc., nosaltres ens reservem aquesta protecció, perquè està encabit dintre de l'articulat 18, això no sé si és important, però bueno, perquè el que està dient és que això queda equiparat a un BCIL. Per tant, nosaltres tenim la competència, però té la mateixa força legal que un BCIL. Important, la titularitat dels béns. En la majoria de béns poden ser privats o públics, però l'especificitat que tenen els jaciments arqueològics i paleontològics és que és domini públic, i això és la vaca sagrada. O sigui, tot el que explicarem, això és el més important, perquè dependran totes les actuacions de què és domini públic. Què vol dir domini públic? Que la gestió és de la Generalitat. Encara que estigui en una propietat privada, ningú és propietari d'un jaciment. S'encarrega la Generalitat, perquè si no, imagineu-vos que el senyor o senyora que no li interessés un jaciment que té a casa seva, doncs mira, el rebentem i no passa res. No, són domini públic com les platges i altres espais d'àmbit comú. I això ja ho arribarem al final de tot, és molt important perquè el convertirem, si hi ha casos d'agressions, penats pel Codi Penal. Ja hi tornarem, això anirem insistint. I llavors la llei d'urbanisme, que aquesta sí que us l'ha d'explicar l'Anna. Hola, també gràcies per convidar. Em presento. Bé, com hem comentat primer, eren les categories que prevé la llei de patrimoni i ara passarem una mica a les categories que preveu la llei d'urbanisme. En aquest cas, hi ha els béns protegits urbanísticament, que són béns que es protegeixen a través d'instruments de planejament com és el catàleg. Com a element urbanístic, la competència per tramitar-ho és dels ajuntaments, o sigui, dels òrgans locals, o sigui, un cop més teniu la capacitat de poder protegir a través de les vostres normes de planejament el patrimoni. En aquest cas, per deixar sense efecte, no és com el bé cultural d'interès local que necessita informe de cultura, sinó que aquí dintre de les pròpies modificacions dels planejaments se pot deixar sense efecte o dir que un element que en cert moment tenia la categoria de bé protegit urbanísticament ho deixa d'estar. I llavors, molts instruments de planejament incorporen elements inventariats, llistats, precatàlegs, però tots aquests elements no tenen la protecció específica com podria ser BCIL o bé protegit urbanísticament. Per tant, són elements que simplement estan documentats i, per tant, llistats, i serà necessari dur a terme algun dels procediments que ara explicarem més endavant perquè puguin tindre un nivell de protecció. Ja, si vols tirar. Anem alternant. El que dèiem, els béns arqueològics tenen una especificitat diferent. Per què? Perquè són domini públic. El fet d'estar a l'inventari estan protegits per la llei. Hi tornarem. Ho tornem a posar aquí perquè no se'ns oblidi. Llavors, on podem consultar aquests béns? Que sapigueu que existeix l'Inventari del Patrimoni Cultural Català, que ho tenim separat ara amb inventari patrimoni arquitectònic i patrimoni arqueològic i paleontològic, i que està en constant revisió i que anem millorant sempre que puguem. Us hem passat els links per si després us voleu que hem de passar aquest PowerPoint, doncs clicarem aquí, ara potser no cal que ho fem.
però que us sapigueu que hem adjuntat els links perquè hi pugueu accedir. I llavors el geoportal, que és el visor d'aquests béns, que si voleu aquí, doncs a veure si es connecta. Sí, perfecte. S'ha d'anar al mapa, aquí podeu accedir també des de l'inventari per veure el que és la fitxa de cada element, i si us interessa més a nivell cartogràfic, doncs cal anar al mapa, i aquí podem buscar per municipi o per municipi, aquí, localitzacions. Sí, Torroella, doncs podeu buscar directament i us sortiran el que tenim catalogat en el municipi. Els grocs són jaciment, aquí teniu les llegendes, béns arquitectònics els marrons, els grocs jaciments i els verds paleontològic. Llavors aquí clicant a sobre de cada bé us diu què és i després podem anar a l'inventari a consultar la informació. D'acord? Tornem aquí. I finalment, el DOC i el BOE, que ara hi tornarem, aquí és on podeu veure les proteccions dels béns culturals d'interès nacional que estem obligats a publicar en el diari oficial i en el Boletín Oficial del Estado. Després, quan parlem de les proteccions, hi tornem. El que dèiem, hem passat de les proteccions, anem a veure la regulació, el procés. Com dèiem, el bé cultural d'interès nacional és el rang superior i què diu la llei? Poca cosa diu la llei de què ha de ser bé cultural d'interès nacional, els més rellevants. Però alhora, ser més rellevant vol dir que no pot ser tot. Per tant, aquesta rellevància és discrecional, ho decidim els tècnics de l'administració i, evidentment, en col·laboració de si cal una persona externa, per dir si allò es mereix ser bé cultural d'interès nacional perquè se li aplica un règim jurídic i, per tant, té tota una sèrie de càrregues i de deures sobre aquest bé. Com dèiem, és competència de la Generalitat, les classificacions pot ser monument històric, conjunt històric, etc. I si s'escau podem delimitar un entorn de protecció per donar aquest suport ambiental al monument. Qui ho pot proposar? Doncs pràcticament tothom. La llei posa persona física i o jurídica, això vol dir tothom. I com? Doncs nosaltres hem facilitat també un portal que podeu entrar tant via a la pàgina web del departament, estan per via arqueològica, per via arquitectònica. Exacte. Aquí es veu, no? Sí. Aquí la protecció, una mica d'introducció, i aquí parla dels tràmits. Per tant, si ets persona física o jurídica ho demanarem per aquí i si ets administració, doncs per aquí. I aquí es pot consultar actualment el mapa de proteccions dels béns que estan protegits i l'altra protecció que ara l'expliquem. Lo important, què implica ser BCIN? Doncs implica que allò queda blindat i no pot quedar destruït, aquest patrimoni. Per tant, hi ha un deure de preservació i manteniment, que això és tant per propietaris com ajuntaments. Hem de vetllar perquè aquell bé es conservi, per descomptat prohibició d'enderrocament, i que qualsevol actuació que a partir d'ara es faci en aquell espai no vol dir que no es puguin fer coses. Clar que es podran fer coses, però el Departament de Cultura haurà de valorar si aquell projecte té un impacte positiu o negatiu sobre aquest bé i, per tant, autoritzar el que es pot fer i el que no es pot fer. Per tant, es poden fer coses en aquests béns, però vistiplauat pels tècnics del Departament a través de les comissions territorials de patrimoni cultural. I un apunt és que l'article 33 de la llei diu que, evidentment, això s'ha d'incorporar en els planejaments urbanístics. Per tant, als municipis hi ha l'obligació que això ha de quedar incorporat. El BCIL, vinga. Bé, el BCIL, com han comentat anteriorment, seria la segona esfera de protecció que preveu la llei i en aquest cas la competència recau exclusivament als òrgans locals. Per tant, vull dir, és l'eina més forta que podeu tindre a l'hora de protegir i que preveu la pròpia llei de patrimoni. Com han comentat anteriorment, s'ha dit que els BCINs són rellevants, els més rellevants, per tant, l'esfera més gran. En aquest cas, els BCILs són els rellevants a nivell local i comarcal. Com s'ha dit anteriorment, la competència per la seva protecció recau als òrgans locals, que és el ple de l'Ajuntament si el municipi és més de 5.000 habitants i el ple del Consell Comarcal si són fins a menys de 5.000 habitants o 5.000 habitants.
En aquest cas no hi ha classificacions específiques, almenys la llei no les preveu, com és el cas de bé cultural d'interès nacional, i per tant hi ha tot tipus, classe i manera de vecils, perquè poden haver des d'immobles fins a jaciments que estan protegits com a bé cultural d'interès local, o jardins, parcs, vull dir, és una categoria que permet abarcar una gran part del patrimoni i la permeteix protegir. Com es pot catalogar això? Per una banda, el que han comentat abans, que els propis ajuntaments poden fer el tràmit per declarar un o diversos elements com a bé cultural d'interès local, que ho estableix l'article 17 de la llei, que acaba sent fer un expedient i un informe d'un tècnic especialista en patrimoni, i tot això es porta al final al ple tant de Consell Comarcal o d'Ajuntament, i es pot dur a terme la protecció de l'element. L'altra opció seria a través d'instruments de planejament, com pot ser el catàleg, on se poden definir quins elements volen que quedin protegits com a bé cultural d'interès local, i durant el tràmit, quan se finalitza el tràmit de l'instrument urbanístic, quedaran protegits com a tal. I últim, que aquí l'han ficat com el primer, però seria una mica el més complicat i per això l'explico l'últim, és que hi ha molta normativa que és prèvia a l'aplicació de la llei nostra, que és del 93. Per tant, hi ha molta normativa que ja té catàlegs que protegeix elements. Llavors, tots aquests elements que estan dintre de catàlegs anteriors a la llei del 93 també podran ser considerats com a bé cultural d'interès local. I com a últim, diguéssim, el règim jurídic que se li aplica. Per una banda, tenem que la llei de patrimoni estableix uns drets i deures per al bé cultural d'interès local, i després tenim la llei d'urbanisme. En aquest cas, pel que fa a l'autorització d'obres i canvis d'ús, com podria ser el bé cultural d'interès nacional, estan lligats a la comissió. En aquest cas, estan lligats als propis ajuntaments, segons el planejament urbanístic que tinguin, a l'atorgament de la llicència. Que es podem trobar que moltes normatives de planejament a vegades ho tenen, i és que supediten la tramitació de la llicència urbanística a que passo per comissió, però això ho especifica directament la normativa, o sigui, el planejament vigent al municipi. Llavors, en aquests casos sí que es pot fer passar la proposta per la comissió. Després, al igual que els bé cultural d'interès nacional, hi ha un deure de preservació i manteniment pel qual s'ha de vetllar, recau el pes sobretot per les administracions locals, que són les que ho teniu més a mà, i per l'altra banda la prohibició d'enderrocament. Igual que els bé cultural d'interès nacional, els béns culturals d'interès local no es poden enderrocar. Si hi hagués aquesta voluntat, s'hauria de fer tot el procediment de deixar sense efecte, i, com han dit anteriorment, per deixar sense efecte hauria de passar per la comissió i donar l'informe favorable que permet dur a terme la pèrdua de valors i, per tant, la possible enderrocament a futur. I finalment, l'última protecció, com dèiem, és l'espai de protecció arqueològica, encara que no ho digui, paleontològica. Això és la més fàcil perquè pot ser qualsevol jaciment. Hi hagin 3 trossos de ceràmica o una vila romana. La llei no especifica més, per tant, pot ser qualsevol. Ho tramitem nosaltres i com que la llei no ho regula, anem a la de procediment administratiu, que totes les administracions hem d'aplicar, i en 3 mesos els tenim fets, amb una incoació i una declaració mitjançant aquesta resolució de la consellera. Evidentment, què és el que fa aquesta protecció? Bàsicament el que fa és condicionar llicència urbanística, és a dir, abans de fer alguna cosa allà cal comprovar si es malmet el possible jaciment arqueològic i paleontològic. Que no hi ha res, doncs es continua amb el projecte. Com dèiem, s'equipara, segons aquest articulat, abans us he dit el 18, és el 17, amb el BECIL. És competència nostra a la declaració, però el règim jurídic o l'equiparació és semblant. També podeu consultar a la nostra pàgina web el procediment, podeu demanar la sol·licitud també, igual que els BECILs, és la mateixa pàgina, i podeu consultar el que hi ha declarat. I finalment, la llei d'urbanisme. Sí, encara queda. I ara, com diem, un altre dels instruments que permet regular el patrimoni seria la llei d'urbanisme, que la llei d'urbanisme, per a protegir el patrimoni, la figura que fan servir seria la del catàleg.
La mateixa llei d'urbanisme estableix que els catàlegs de béns protegits s'han d'incorporar de manera obligatòria als POUMs, tot i que el reglament, en l'article 75, especifica que si el planejament general preveu un pla especial que s'hagi de desenvolupar, no cal que hi hagi un catàleg específicament, sinó que hi hagi un llistat. Però que hi hagi aquest llistat no vol dir que estigui protegit. O sigui, farà falta desenvolupar aquest pla especial amb el seu corresponent catàleg perquè els elements estiguin protegits. Aleshores, com han dit, el POUM preveu la figura del catàleg i després hi ha el pla especial, que també pot preveure aquesta figura del catàleg. Si vols ja pots passar, explico el catàleg. Llavors, què és el catàleg? El catàleg és un document que identifica tots els béns patrimonials d'un municipi, els hi dona un grau de protecció on hi haurà els que ja estiguen protegits a nivell de Generalitat, com pot ser el Bé Cultural d'Interès Nacional o la ZEPA, però després poden incloure els BCILs que ja estiguen declarats o bé elements que es creuen que haurien d'estar protegits com a bé cultural d'interès local. Així mateix poden haver els béns protegits urbanísticament, els jaciments arqueològics, arquitectònics i jaciments paleontològics, entre altres elements, tot el que es considera elements o béns que s'hagin de protegir. Aleshores, una altra cosa que té el catàleg, a part d'identificar i donar un grau de protecció, és establir què queda protegit i com se pot intervenir en aquests elements. Llavors, què regula, a part dels usos i de, tipologia de construcció que es pot fer en cada tipus de sòl, diguéssim que el catàleg estableix unes regulacions addicionals i específiques per cada element, des de si s'ha de guardar la cornisa, si l'escultura de la cantonada té importància històrica, tots aquests elements que són més de detall ho defineix el catàleg. Què conté? Aquí us han deixat un enllaç que són les directrius del conjunt de contingut de catàlegs i béns a protegir i plantes especials, que ho va fer en el seu moment Territori i Sostenibilitat. És un document de fa ja anys, si vols clicar, però per començar a treballar un catàleg, si no hi ha la figura, és bastant útil perquè, diguéssim, senta una mica l'estructura que hauria de tindre un catàleg o un pla especial. Com tot, és un document que és una guia, per tant, si sempre es pot aportar millores i tot el que ajuda a protegir l'element és benvingut. Vull dir, si vols tirar baix no té més. Ja està. Vull dir que si us passem el PowerPoint podeu clicar l'enllaç i directament us hi porta. Ja està. I finalment, com dèiem, l'altra gran llei hem posat llei d'avaluació ambiental, però per entendre'ns totes aquelles també que queden dintre del paraigües de medi ambient. Com dèiem, potser no, a veure, la llei d'urbanisme sí que regula molt, per entendre'ns, l'hàbit més urbà o l'edifici i els usos d'aquest espai, i això el que fa és tots aquells projectes que tinguin un impacte en aquest sòl no urbanitzable, estem parlant de grans infraestructures, doncs queden regulats per aquesta llei. Com ja sabeu, segur que estem tots molt al dia de la gran impuls que ha tingut aquest país amb les energies renovables, que ens han entrat, crec que ja portem uns 2.000 expedients informats, no vol dir que es facin 2.000 projectes, però sí que són propostes, i per tant queda dintre del paraigües de l'avaluació ambiental. És un decret que ha tret el Govern de la Generalitat per anar molt més ràpid dels 5 anys que permet la llei d'avaluació ambiental. Aquests 5 anys per l'emergència climàtica no ens ho podíem permetre i s'ha accelerat aquest impuls. Que sapigueu que els informes l'òrgan, diguéssim, ambiental i l'òrgan que autoritza aquests projectes, pot ser carreteres, en aquest cas energia, té l'obligació de demanar informes sectorials a medi ambient, a urbanisme, agricultura, i a cultura. I aquests informes, que és molt important, perquè això no ha estat sempre així, aquests informes són preceptius i vinculants, és a dir, obligat demanar-los, i el dictamen de cultura pot ser, evidentment, pot decantar cap a un favorable com cap a un desfavorable. A les ponències d'energies renovables també hi ha un representant de cultura, per tant, tenim una força molt important, sempre i quan, evidentment, hi hagi un patrimoni que hi ha afectat. Si no hi ha patrimoni, la nostra força desapareix.
I llavors, en aquests informes, el que nosaltres demanem són una sèrie de mesures preventives, com pot ser una prospecció arqueològica, fer un llistat de tots aquells béns que queden afectats i mesures correctores, de quan no hi ha alternativa perquè allò ha d'anar allà, doncs fer un tipus d'actuacions per salvaguardar el patrimoni, com pot ser una excavació arqueològica o el que sigui. Però que sapigueu que formem part d'aquest procediment ambiental és molt important i que tenim molta força. I entrem al meravellós món de les subvencions. Que bé, com totes les coses hi ha drets i deures i aquí un dret és poder accedir a les línies de subvencions que el Departament de Cultura anualment publica. Aquí us han separat una mica per tipologies perquè hi ha les d'arquitectònic i les de patrimoni arqueològic. En tots dos casos hi ha 3 tipus de subvencions, que passem primer si vols a l'arquitectònic. Aquí us han deixat els enllaços, molt important perquè això a vegades és complicat de trobar, on poder consultar aquestes subvencions, els que són les bases, els terminis, les convocatòries. També, si es pot fer arribar aquest PowerPoint, hi ha els enllaços. I molt recomanable el calendari de l'OSIC, que és l'Oficina de Suport a l'Iniciativa Cultural, si vols clicar. Aquí surt publicat totes les subvencions que el Departament de Cultura... Sí, està l'enllaç, hauria de... Les subvencions que treu cada any i pots veure la data d'inici de sol·licituds, quan finalitza, i cliques directament sobre la línia, pots veure. Aquí estan totes les categories, des de llengua, arts escèniques, però pots arribar per cultura. Em sembla que si fiques arquitectònic o arqueològic allà dalt te surt millor. Patrimoni, sí. Aquí estan. Vull dir, és una web o un enllaç bastant útil per estar una mica al dia del que va sortint, perquè és veritat que a vegades costa trobar-ho i quan a vegades ens demanem consultes sempre les recomanem perquè és molt fàcil anar entrant cada dia, refresh, i a veure què va sortint. Ara passem a explicar el que serien les línies de subvenció de patrimoni arquitectònic, que si vols ficar els 3, que n'hi ha 3, de les quals una està destinada a l'elaboració de documents, que en aquest cas serien plans i catàlegs, i les altres 2 són a obres de restauració i consolidació i obres de conservació i manteniment. Vull dir, la 004 i la 504 són destinades a fer obres i estan separades més que tot perquè unes abarquen obres de gran envergadura i sobretot a nivell estructural i la 504, que és conservació i manteniment, és per tots aquests elements, sobretot a municipis que tots tenim un patrimoni local que té molta importància i que normalment se conserva relativament bé perquè té un ús, però sempre hi ha petites patologies com pot ser filtracions d'humitat, s'ha de canviar les pintures perquè està saltant l'estucat o fer-la accessible. La voluntat és aquestes obres, antes és una mica com de caire menor, però que són necessàries per conservar el patrimoni. Llavors, farem un repàs ràpid una mica a les línies que hi ha. I llavors, la primera que us he dit és l'elaboració de plans i catàlegs, que aquesta està enfocada sobretot als béns culturals d'interès nacional, pel que fa a redactar plans directors de monuments, jardins històrics, llocs històrics, plans d'uns de manteniments, plans especials i després els que hem anomenat anteriorment catàlegs, que són els que poden recollir tot el patrimoni del municipi. Aquests tenen un import màxim de 50.000 euros i es pot arribar a subvencionar fins a un 80% de la despesa i en cas de municipis de menys de 2.000 habitants fins al 90%. Totes aquestes subvencions se publiquen de manera anual. Per tant, si veieu que a un any aneu molt atrafegats, podeu treballar-ho de cara a l'any que ve perquè surten cada any. I després les 2 línies de subvenció destinades a obra, com us he dit, estan destinades a bé cultural d'interès nacional i a bé cultural d'interès local i la diferència, aquí m'he equivocat i no tenia que ser 200.000 euros, 100.000 euros, sí. Una té un import màxim, sobretot la que té envergadura és molt gran, de 200.000 euros i aquesta, que seria la menor, és un màxim de 100.000 euros.
En tots dos casos se pot arribar a subvencionar fins al 70% i en cas de municipis de menys de 2.000 habitants fins al 90%. Sempre que vulgueu presentar-vos, cap problema en atendre-us consultes, particularitats, perquè al final cada cas és un món i aquí hem fet una pinzellada molt gran, però si teniu dubtes no hi ha cap inconvenient en què es pogueu ficar en contacte amb el departament i us fem 5 cèntims de cada cas. Sí, perquè això és potser una part farragosa i us podem passar, ja teniu els links, però quan us hi poseu és quan surten els dubtes. Aquí fem una pinzellada perquè situeu que hi ha aquestes línies de subvenció que són importants i llavors amb calma ja us mirareu els links i estem tant nosaltres com els companys de territori per solucionar dubtes. A nivell arqueològic també en tenim 3, amb molt grans trets. La de gestió de patrimoni arqueològic i paleontològic, aquesta sí que està destinada per promoure la defensa i la conservació dels que tenen protecció BECIL, BECIN, EPA i BECIL, i és la que popularment es coneix com a municipis de menys de 30.000 habitants, que em sembla que són gairebé la majoria de Catalunya. L'import és al màxim de 35.000 euros i subvencionable arriba a un 100% per municipis de menys de 500 habitants. Per tant, us animem, si teniu aquestes proteccions, a demanar-les. Sabeu que les quanties dependran sempre del número de demanda que obtenim, però, com veieu, hi ha un percentatge del 100% segons els habitants i les capacitats econòmiques. Les inversions en jaciments per la visita pública, evidentment, també estan bé, amb un import màxim de 200.000 euros. Aquí sí que no hi ha distinció, es pot demanar a qualsevol jaciment visitable. Sí que és veritat que després es puntua segons unes característiques i uns criteris. I el mateix, el 100% per municipis de menys de 500 habitants. És important, aneu veient, aquestes dues primeres, evidentment, són per ens públics. I l'última, intervencions arqueològiques i paleontològiques preventives. No ho hem dit, però segurament tots ho coneixeu. Les intervencions de caràcter preventiu corren a compte del promotor, ja sigui públic o privat, però l'avantatge és que hi ha aquesta línia de subvenció, que algú que hagi hagut de fer front a una intervenció arqueològica hi ha aquesta ajuda i el mateix. Pot arribar a ser 100% subvencionable, dependrà de la demanda que hi hagi. Si n'hi ha 4 subvencions, doncs segur que tothom arreplegarà una quantia, per tant això va sent fluctuant. I evidentment també animem a que si hi ha aquesta despesa que es demani. Una mica perquè veieu aquest ventall i, com diu l'Anna, això és una mica més, s'ha de pair el tema de la subvenció, però que sapigueu que existeixen i que per descomptat us podem ajudar a qualsevol dubte que tingueu. I finalment, la part que ens agrada menys però que és real i que existeix, les agressions al patrimoni cultural i potser especialment la que ens toca avui, que és arqueològic, arquitectònic i paleontològic. Cada vegada més ens estan entrant denúncies del cos de Mossos d'Esquadra, agents rurals i altres, que poden ser particulars ajuntaments, d'agressions que es fan de forma involuntària o voluntària cap a béns de patrimoni cultural català. Que sapigueu, torno a recuperar allò que he anat dient, el domini públic, els jaciments tinguin o no tinguin protecció específica, si són jaciments arqueològics, no es poden destruir, estan protegits per la llei. I on t'ho diu? El Codi Penal. El Codi Penal diu que vostè, qui sigui, no pot destruir patrimoni arqueològic, està penat amb penes de presó o penes econòmiques. Aquesta via nosaltres la podem gestionar via Mossos d'Esquadra perquè ells ens presenten les denúncies, ens demanen informe de valoració de danys i ells ho tramiten a Fiscalia. Aquí posa destrucció del patrimoni amb dolo, és a dir, el problema que tenim és que hem de demostrar la mala intenció, que s'ha fet dany expressament. Llavors, de vegades per via penal no acaba arribant tot i com a segona alternativa tenim la via administrativa, que és la que regula la nostra llei de procediment, la llei de patrimoni cultural català, que aquí ens quedem amb sancions econòmiques. És veritat que és un dels punts forts que hem d'arreglar a la nova llei, perquè
les sancions o les agressions que hi havia a l'any 93 no tenen absolutament res a veure amb el que està passant a l'any 2024 i un exemple són els detectoristes. Aquesta figura o aquest ús l'any 93 no existia i no ho tenim regulat per llei. Llavors, la pregunta és, poden fer ús de detector? L'ús com a tal, sí, perquè l'ús de detector té altres usos, com pot ser la mineria amb Mossos d'Esquadra mateix. El que no pot ser aquest ús, i això sí que està regulat a la llei, és quan té una finalitat d'extreure material o producte arqueològic o paleontològic. Per què? Perquè, com hem dit, és domini públic i està penat pel Codi Penal. Per tant, us animem com a municipis també a, si veieu aquestes pràctiques, denunciar-les. No es pot foradar un jaciment arqueològic, això està sancionat, ho han de fer els arqueòlegs amb els procediments establerts per llei i amb la metodologia científica, i el que està prohibit és apropiar-se de material arqueològic. Tu no pots anar a un lloc i quedar-te amb una cosa. Per què? Perquè és domini públic i la custòdia està en l'administració. Per tant, així que aquí tenim una feina de pedagogia d'anar fent perquè la gent es compra això com si es comprés jo què sé què i ens estan foradant. Hi ha hagut un augment exponencial els últims anys i, per tant, ara ens hem de posar seriosos amb aquest fet perquè ens estan foradant els jaciments. I diria que fins aquí ja estaria.